les 7:09 del 15 d'octubre de 2019. Obrim sessió extraordinària, ple extraordinari urgent, portant a votació l'urgència. Vots a favor? Bé, aquest ple, ja sabeu, us presentem una moció en resposta a la sentència del Tribunal Suprem. Com ja sabem, el Tribunal Suprem va fer pública ahir la sentència contra les persones jutjades per l'organització del referèndum del 1 d'octubre del 2017. Des de l'Ajuntament no compartim i rebutgem les condemnes dels nostres representants institucionals i dels membres de la societat civil que també, en nom nostre, van defensar els drets de la ciutadania de Catalunya a decidir democràticament el seu futur. Volem palesar aquest rebuig d'una manera institucional, a més de les iniciatives que sorgeixen de la societat civil. És per això que l'exercici de les nostres competències com a electes que representem els catalans i catalanes dels 947 municipis dels ajuntaments de Catalunya, us proposem que aquest rebuig institucional es concreti en la celebració d'un ple per aprovar la moció que portem avui. Aprofito per denunciar-vos que suspenem els actes institucionals també que es donen durant la festa del Most. No farem pregó, no farem res d'això, i l'habitual presentació de FIA l'alcaldessa anterior a la passada Ajuntament durant la Diada dels Ciutadans tampoc no la fa. Sí, també hi havia un contes previst pel divendres a la tarda, que s'havia de fer a la sala de lectura. La mateixa presentadora dels contes, motiu de la sentència, que també ha renunciat a fer-ho i ens comencem a celebrar un altre dia. D'acord? Comencem la moció que veiem que definitivament la democràcia de l'estat espanyol mostra símptomes inequívocs d'estar tocada de mort. Oriol Junqueras, Carme Forcadell, Jordi Sánchez, Jordi Cuixart, Jordi Turull, Raúl Romero, Josep Rull, Quim Forn i Dolors Bassa han estat condemnats amb penes de presó. I Meritxell Borràs, Carles Mundó i Santi Vila han estat condemnats per desobediència en multes econòmiques i inhabilitació. Aquest ha estat un judici polític que mai s'hagués hagut de produir. Tornem a dir, alt i clar, que en democràcia votar no és cap delicte. Les idees no es jutgen. I és per això que reclamem la llibertat de totes les persones preses i exiliades polítiques perquè no només cap delicte. Vivim amb tristor i profunda indignació la sentència que suposa una vulneració dels drets polítics individuals de les persones condemnades, de les preses exiliades polítiques, i una retallada de drets liberals i llibertats col·lectives. El judici i la sentència ens han conduït a un estat d'absoluta excepcionalitat. Vivim moments molt breus, moments en què es posa de manifest que l'aparell de l'estat espanyol actua intentant abolir la pluralitat política, vulnera la legitimitat del poble de Catalunya a decidir el seu futur lliurement. Agredeix el dret que tenim a transformar la societat a través de la independència. I al mateix temps, avui, tornem a constatar que les forces polítiques de l'Estat són incapaces de fer ús del diàleg com a instrument de resolució del conflicte. Aquesta sentència no ens atura. Al contrari, ens aforteix com a moviment per debilitar el règim del 78. I és que una vegada més reivindiquem el dret a l'autodeterminació, el dret a treballar pacíficament per esdevenir república catalana, lliure, neta, justa, que treballi per garantir la igualtat d'oportunitats entre tota la ciutadania catalana. Cap sentència ens aturarà. Plantem cara a la voluntat repressora de l'estat espanyol i ho fem mobilitzant-nos clarament, reclamant diàleg, reivindicant la via política i democràtica de la resolució del conflicte. Demanem l'amnistia per a totes les persones condemnades i perseguides. Reprovem l'actitud sostinguda de l'estat espanyol, que ha dimitit de la seva responsabilitat de fer front i donar resposta a les demandes de la ciutadania, per via dialogada i pacífica. Convé recordar, per exemple, que al maig d'aquest any 2019, el grup de treball sobre les detencions arbitràries de les Nacions Unides va fer pública una resolució que instava l'estat espanyol a deixar en llibertat de forma immediata a l'Oriol Junqueras, en Jordi Cuixart i en Jordi Sánchez, que es trobaven en presó preventiva.
L'incompliment d'aquesta resolució va ser una mostra més que l'Estat actua desoint qualsevol resolució, tractat internacional com la Carta de les Nacions Unides i el Pacte Internacional dels Drets Civils i Polítics que recullen el dret a l'autodeterminació, o totes les manifestacions pacífiques del poble de Catalunya a favor de la independència i la República Catalana. I aquesta actitud és molt greu. Per això la denunciem, perquè malauradament ens recorda etapes autoritàries en què no hi havia garantits els drets polítics ni llibertats de la major part de la ciutadania. Reivindiquem justícia i ens disposem a liderar de nou la lluita antirepressiva, democràtica, pacífica i a favor dels drets i les llibertats. La situació d'excepcionalitat que estem vivint, agreujada especialment per la confirmació de la sentència, afecta a tothom, afecta la quotidianitat dels pobles i ciutats del nostre país i de totes les persones que hi vivim. I per tant, és per tots aquests motius exposats anteriorment que el ple adopta els següents acords. Primer, manifestar el rebuig a la sentència condemnatòria emesa pel Tribunal Suprem en relació del judici de l'1 d'octubre i la causa independentista, constatant que representa una regressió dels drets i les llibertats de la ciutadania de Catalunya. Segon, reclamar la llibertat immediata de tots els presos i preses polítiques i exigir l'amnistia de tots ells i elles i de tots els exiliats i exiliades, com a reconeixement de l'absència de cap delicte vinculat a la celebració del referèndum de l'1 d'octubre i a qualsevol altra acció política celebrada durant els dies previs i posteriors d'aquesta data. Tercer, mostrar compromís amb el dret de l'autodeterminació, dret polític fonamental recollit als tractats internacionals com la Carta de les Nacions Unides i el Pacte Internacional dels Drets Civils i Polítics, signats també per l'estat espanyol, i reivindicar-lo com a dret en virtut del qual resoldre el conflicte polític existent per via democràtica i pacífica. Quart, reafirmar-nos en el caràcter pacífic i no violent del moviment independentista català, condemnat tots els intents de criminalització del moviment independentista que les seves diferents institucions, òrgans, poders i alguns mitjans de comunicació volen construir. Cinquè, exigir al govern de l'estat espanyol que respecti la legitimitat de les persones escollides democràticament a les diferents institucions catalanes, així com les decisions i acords que se'n derivin, com a màxima expressió de la sobirania popular. Sisè, comprometre'ns a treballar conjuntament amb el Parlament de Catalunya, del Govern de la Generalitat de Catalunya i convocar-nos a participar com a representants legítims de la ciutadania en una assemblea d'electes a favor dels drets polítics i la llibertat. Setè, mostrar l'adhesió a l'Ajuntament de Sant Cugat Sesgarrigues a totes les mobilitzacions de rebuig a la sentència del Tribunal Suprem, tant a nivell nacional com internacional, i convidar la ciutadania a participar en totes les lluites compartides i pacífiques a favor dels drets i les llibertats, i comprometre'ns a participar a l'acte convocat pel president de la Generalitat el dia 26 d'octubre al Palau de la Generalitat. Vuitè, expressar la més ferma voluntat a seguir treballant dia rere dia per garantir els drets i les llibertats de tota la ciutadania de Sant Cugat Sesgarrigues, la defensa del diàleg i dels principis democràtics i la pluralitat política, així com el respecte a la separació de poders imprescindible en qualsevol estat de dret. Novè, fer evident la situació de repressió política i de la vulneració dels drets fonamentals que estem vivint com a ciutadania i com a país als municipis determinats. Desè i últim, fer arribar aquest acord a la presidència del Parlament de Catalunya, a la presidència de la Generalitat de Catalunya, a la presidència del Congrés de Diputats, a la presidència del Govern de l'Estat, a la presidència del Parlament Europeu, a l'Associació Catalana de Municipis i a l'Associació de Municipis per la Independència, i donar a conèixer el contingut d'aquesta moció a la ciutadania del municipi per mitjans que es creguin oportuns. Fins aquí aquesta moció. Voleu afegir alguna cosa? Raül, Oriol... Bé, gràcies Jordi. Penso que la moció parla i ho deixa tot bastant clar, però sí que ens agradaria afegir que
Al final, les persones que tenen vocació de servei públic estem i estan per buscar solucions, i la veritat és que amb la publicació d'aquesta sentència no s'ha trobat cap de solució. Ho important dient força temps, el fet de judicialitzar el que creiem que és un conflicte històric però pur i estrictament polític, doncs no aporta res positiu. Al final, amb aquesta sentència, que podem dir clarament que queda tocada el que és la política en general, la democràcia i el sistema que tenim actual de drets fonamentals i llibertats. El fet és que aquests espais que s'han de trobar de diàleg i consens, on cal trobar solucions a aquest conflicte, penso que estan força lluny dels jutjats i de les presons. Per tant, per tot això, a nivell de grup farem un vot a favor, però sí que a nivell particular farem un vot d'abstenció, atès que hi ha un parell d'acords de la moció, concretament el 3 i una part del 5, que no comparteixo del tot, però evidentment estic en línia amb la filosofia de la moció i amb tot el que he dit anteriorment, i per tant aquest serà el nostre sentit. Bé, poc més es pot dir. En tema de valoració, em sembla que està més que valorat per qualsevol persona que respecti una mica els drets humans, i des de Hong Kong fins a Escòcia ho han reprovat, i ara mateix acaben de convidar el Puigdemont a parlar a Westminster, o sigui que tot està dit. L'únic per la nostra banda és animar a tothom a participar activament, a mobilitzar-se, a no caure en la frustració i entendre que, com s'ha dit des del moviment independentista, no és només un tema d'independència, és un tema de drets civils, de drets humans, que estan totalment trepitjats per l'estat espanyol i també per Europa. I sembla que no ens en recordem que hi ha 3 persones escollides amb 2 milions de vots sense poder tenir representació, i encara és hora que algú mogui fitxa l'un. Per tant, animem a tothom a sumar-se a totes les activitats que es moguin des del món civil, a participar activament, i que tothom hi pot trobar el seu lloc. I m'agradaria acabar amb una carta, l'últim paràgraf que ha enviat avui el Jordi Cuixart des de la presó, que diu: fem que la vergonya d'aquestes sentències faci la volta al món, acompanyats de la mobilització popular i la voluntat inequívoca dels catalans i catalanes de contribuir des de l'acció no violenta a la pau, la justícia i la llibertat a Catalunya i arreu. Lluitar pel dret a decidir-ho tot esdevé una obligació moral i un acte de responsabilitat absoluta, també amb les generacions que vindran. Lluny de cap penediment, ho tornarem a fer i ho farem junts, sense deixar-nos ningú pel camí. També per amor a la vida i la llibertat. Tinguem coratge i siguem perseverants. Visca Catalunya lliure, de Jordi Cuixart. I amb això és evident que votarem a favor. Moltes gràcies, Oriol. Crec que vaig presentar el Jordi Cuixart, que queda bastant clar. Doncs portem a votació la moció. Vots a favor? Abstenció? Doncs queda aprovat per 6 vots a favor i una abstenció. Doncs, sent l'únic punt d'urgència d'aquest ple extraordinari urgent, doncs deixem tenim tancada per la sessió, sent les 17:23. Gràcies.